Beh, lavoriamo un solo di nivel chirini, o sea, que me di eventi, cada día un canel, y la verdad que ve, tienes entrenamientos, para agafar un poco más rápido. Sí, no, yo creo que ya cada vez se intenta hacer un trabajo físico, pero que siempre estigui de piloto, ¿no? Yo creo que yo desde mi punto de vista es un estímulo que fa que la gente corri tres meses, que al final s'esforci amb un estímul que allò que tenim el dia a dia i jo crec que és molt positiu començar aquesta manera. Bé, ara, com sap tothom, el club vol posar un tope salarial i bé, amb una sèrie de jugadors que ens passam una mica d'aquest tope i estem ara doncs, intentant arribar a un acord, cercar una fórmula perquè totes les parts doncs, estiguin contentes i puguem doncs, quedar-nos aquí. I jo, per aquesta part sóc positiu, perquè veig que el club vol que em quedi i bé, i jo el que he dit sempre, jo estic a gust aquí i bé, a poc a poc jo crec que no tardarem molt a prendre una decisió i estic tranquil per aquesta part. Jo crec que quan hi ha una renovació de contracte mai pots dir sí rotundament, perquè el que un dia pareix que sí que arribes a un acord, després un altre dia per una clàusula que sigui no arribes a aquest acord, però està clar que crec que les intencions de les dues parts són bones i ja veurem què passa. No? Sí, estem cercant fórmules, estem cercant una mica doncs una solució, no? perquè jo pugui entrar dins del tope salarial i bé, estem en negociacions, això ho porta una mica més el representant, jo estic un poc al dia a dia del que passa i ja et dic, no? Tranquil, perquè jo crec que tant el míster com l'Emilio estan amb l'intenció de banquet i jo ja ho he dit mil vegades que aquí està molt bé.